Des de l'any 2008, els matins sempre són iguals aquí a Jigsaw British School. L'autobús arriba, els nens surten de l'autobús, entren a l'escola i comencen les classes. A partir del curs 2020, les coses potser canvien una miqueta aquí en aquest centre i ho descobrirem parlant amb la seva directora, la seva head, la Laia Munguió. A partir del curs que ve, diguéssim que ja consolidem tot el que és l'etapa d'educació infantil i l'etapa d'educació primària, i el 2021, setembre del 2021, la nostra primera promoció comença l'ensenyament de secundària. Té un sentiment familiar, que és el que volia que meus fills, sobretot, comencessin des de... En tinc dos, des de que tenen mesos, fins als 16 anys, 18, d'acord? Aquesta continuïtat que tenen, que no tenen aquest canvi, a vegades, d'una escola a l'institut, doncs això ho volíem evitar, també. Ara mateix, a l'escola tenim 188 alumnes. Bueno, per nosaltres això doncs és un gran repte i una gran responsabilitat i bueno, són números molt diferents, no? Vam obrir les portes amb 3 nens el 2008, ara el 2020, al cap de 12 anys, doncs en som ja 230 per l'any que ve, per començar el setembre de l'any que ve. Això implica que, clar, també vam començar amb un equip de 4 persones i ara som 40 persones a l'equip. La nova imatge representa, hi ha 3 boles i la bola vermella representa una mica doncs, la reputació, evidentment, del model educatiu britànic i aquesta flexibilitat i aquesta atenció personalitzada i aquest treball amb valors que caracteritza aquest sistema educatiu. El fet de que un potser quan entra amb 3 anys no parla tant com el que té al costat i ells sempre tenen com una atenció molt individualitzada. Després tenim la bola blava, que evidentment representa doncs, el mar, l'adaptació al territori, aquest territori molt més acollidor, obert, no? Amb l'horitzó. I per últim tenim el color daurat, que representaria una mica doncs, tota aquesta eficiència energètica, aquesta voluntat de comprometre'ns amb l'entorn. Al final nosaltres creixem, però l'esperit és el mateix. Ens serveix, ens contextualitza per agrair a tothom aquesta confiança i que fes possible que tot aquest projecte arribi on arribi i esperem que ens continuïn acompanyant perquè tothom és una peça clau perquè aquest projecte segueixi creixent. The British School of God.